D'acord, doncs. Bé, doncs crec que avui ha quedat clar quines forces polítiques tenim una responsabilitat, visió de ciutat i responsabilitat de cara al present i futur d'aquesta ciutat. I per tant, aquest acte de generositat que hem fet perquè Badalona estigui governada per forces polítiques que realment puguin donar solució als seus problemes, però lamentar profundament que l'alcalde en el seu discurs ni ha agraït aquesta generositat ni ha manifestat el que cal, que és l'acord de seguir negociant, per veure de quina manera doncs les forces polítiques que hem donat suport a aquesta alcaldia alternativa doncs hem d'incidir en el programa de ciutat i amb els escenaris possibles per la seva governabilitat. En aquest cas, ara, bueno, ara li preguntàvem, no? Com valorava aquest gest, i sí que ara mateix els ha agraït aquest gest, i deia que evidentment són 6 regidors i necessitaran molts més per arribar a aquests pactes. Quin és el pas següent o què és el que demaneu vosaltres ara, aquest nou alcalde, no? Bé, nosaltres el que demanem és el que hem, fins a l'últim minut, que sabeu que les nostres assemblees doncs, ens demanaven una altra posició, i el fet de doncs, poder fer aquest canvi, aquesta apel·lació doncs, a la responsabilitat per la ciutat de Badalona, també ha respost a un compromís per part del Partit Socialista que no hem vist reflectit en aquest discurs de l'alcalde, de que la negociació està oberta. La negociació està oberta, i la negociació està oberta vol dir que tots els escenaris són oberts, els mateixos escenaris que nosaltres hem anat posant damunt la taula, entre els quals doncs els anys d'alcaldia, entre tot. Per tant, nosaltres a dia d'avui no sabem si estarem a govern, si no hi estarem, perquè hem de seguir negociant. I el que ha de quedar clar és que per seguir negociant, nosaltres hem pres aquest acord, totes les forces que hem fet aquest canvi de vot, no?, per fer possible que la ciutat no quedés en mans del Partit Popular, demanem doncs, que l'alcalde sigui conseqüent amb aquesta obertura per seguir negociant amb tots els escenaris damunt la taula per poder veure què passa amb la governabilitat d'aquesta ciutat. Ahir vostè deia que ens havien ofert la possibilitat d'alternar l'alcaldia i que ho havien rebutjat. Ara vostè ha tornat a parlar d'aquesta alcaldia. Entenc que està sobre la taula aquesta possibilitat de que hi hagi alternança? Sí, aquesta és una de les possibilitats que hem posat damunt la taula i que per nosaltres era la que hauria desllorigat d'alguna manera un acord just, no? Tenint en compte que nosaltres som la força més votada després del senyor Albiol i que som els que ens hem mogut, no?, per fer possible aquest acord conjunt, i en canvi doncs, no hi ha hagut per part del Partit Socialista una resposta concreta, no?, respecte a això. I la nostra proposta, i que ha de seguir estant damunt la taula, és aquesta possibilitat d'arribar a acords que contemplin que doncs, ens repartim la governança de la ciutat entre altres coses i molts escenaris que hi ha damunt la taula, una d'elles aquesta, no?, de poder repartir els anys d'alcaldia. Això cal que estigui obert. Per facilitar la governabilitat, llavors, el que exigiu en les negociacions, que entenc pel que dius, que el PSC entenc que encara estan obertes, exigiu compartir l'alcaldia 2 anys i 2 anys, exigiu entrar al govern ja. Quina és l'exigència exactament? No, l'exigència que nosaltres tenim avui és que les negociacions segueixin obertes, que no es doni, que no perquè ara ja hem votat i hem fet alcalde el senyor Pastor, ja deixem de negociar i ens oblidem ja de tot el que hem posat damunt la taula i de la necessitat d'arribar a acords que poden ser molt diversos. No estem parlant de quins acords concrets, sinó del fet de possibilitar, o sigui, de tenir molt clar que la negociació segueix oberta. I volia saber què és el que ha canviat en aquestes últimes 24 hores, perquè ahir vas dir molt rotundament que no hi havia cap opció de votar a l'ex-pastor i que havia de ser el PSC que es mogués per evitar que Albiol fos alcalde. Què és el que ha canviat en aquestes 24 hores per aquest gir? Doncs precisament això, no? Precisament el gest de donar-nos la possibilitat de que les negociacions seguissin obertes, gest que no hem vist reflectit en el discurs de l'alcalde, cosa que doncs ens ha preocupat moltíssim, perquè evidentment doncs aquest és un compromís que és el que ha possibilitat que les assemblees fessin el canvi
el canvi de vot, no? En el sentit doncs, de que pesava moltíssim aquesta responsabilitat que teníem de no fer alcalde el representant del Partit Popular, però també la de no fer alcalde a un partit que no només havia perpetrat la moció de censura, sinó que no s'havia dignat a seure amb nosaltres ni tan sols per parlar de programa i pensar-los per reconèixer la força de la nostra organització en quant a votants que ha tingut, no? I per tant, el que ha fet que fos possible tornar a plantejar aquest acord ha estat precisament la possibilitat de seguir negociant, no? I de que hi havia una obertura. De fet, si us hi heu fixat, en el primer parlament que ha fet l'alcalde quan ha postulat la seva candidatura, ha fet un discurs una mica més obert, no? Respecte incorporant aquest sentit, però després no, i per tant nosaltres no volem ara, pensem que no posem en dubte que aquesta negociació, tal com hem acordat, està oberta. Per tant, a dia d'avui aquesta negociació no pot estar d'altra manera que oberta. No sé si li importaria repetir esto brevemente en castellano. Sí, claro.